La importància de la religió cristiana va marcar els estils artístics del moment, i l'art bizantí no és diferent. Per tant, l'art bizantí intenta narrar aspectes de la Bíblia i dels sants amb un objectiu didàctic, és a dir, és un art religiós. Destaca l'arquitectura amb la construcció de grans temples i amb luxe extraordinari. Solen ser en planta de creu grega, és a dir, amb els quatre braços iguals, o de planta basilical, amb arcs semicirculars, columnes i cobertes planes o de volta. L'espai central destacava i s'enlairava amb grans voltes i petxines, per acabar amb una gran cúpula. Destaca la Basílica de Santa Sofia de Constantinoble. Els elements decoratius més destacats de l'art bizantí va ser el mosaic, el qual es feia servir per cobrir les parets i els absis de les esglésies. L'unió de moltes peces petites anomenades tessel·les, aquestes de colors vius, acabaven representant escenes de caràcter religiós o de la família imperial. Les icones, que són imatges religioses, acostumaven a representar a la Verge Maria i a Jesucrist infant, entre d'altres escenes bíbliques. Es pintaven en fusta i posseïen una gran combinació de colors sobre un fons daurat. L'art bizantí el podem dividir en 3 etapes. La primera etapa la situem entre els segles VI i VII. Es va desenvolupar sota la influència de l'emperador Justinià. Les construccions realitzades durant aquesta etapa van fixar les característiques de l'arquitectura bizantina. Segona etapa, dels segles VIII al XII. Després de la destrucció d'imatges del moviment iconoclasta liderat per l'emperador Lleó, es va iniciar una nova etapa caracteritzada pel desenvolupament de pintures narratives, especialment en els monestirs, i també en grans cicles de mosaics. Tercera etapa, del segle XII al XV. Amb l'imperi ja en decadència, la característica d'aquest període és el desenvolupament de la cúpula bulbosa a les esglésies, que va tenir gran influència a Rússia i als estats eslaus, i en l'actualitat es presenta com a característica de les esglésies del cristianisme ortodox. Amb l'arribada dels turcs es podria dir que l'art bizantí desapareixeria, però aquelles persones que van fugir van provocar que l'art bizantí tingués molta influència sobre l'art del Renaixement.